Arriba el final de curs i s'acaben les classes. Els alumnes de les escoles tenen per davant 86 dies de vacances abans de tornar a reemprendre la rutina habitual. Però abans de dir adeu a l'escola, durant prop de 3 mesos, els nens i nenes gaudeixen d'un darrer dia molt especial. Nosaltres ens hem apropat a l'escola Font d'Alba de Terrassa per veure com s'acomiaden els infants i la festa que han preparat els alumnes de 6è. El final de curs sempre, des de fa molt temps, que ho centrem en el comiat dels nens i les nenes de 6è que se'n van a l'institut. Aleshores, ells s'ofereixen sempre ho han fet de diferents formats, han ofert sempre als seus companys i a les seves famílies una mena de regal, que consistia en el passat obres de teatre, activitats diverses, lúdiques. Són molts nervis, des dels nens ja venen esverats, nosaltres també anem esverats, perquè sempre se t'escapen coses, sempre ho vols tenir tot bastant lligat i és una mica aquesta pressió de l'últim dia que ha sortit tot una mica rodó. Els nens han participat amb una alegria, amb un entusiasme. Per tothom era nou, però ara ho estan valorant fa un moment aquí amb els companys, que ha sigut una experiència nova, que els ha encantat, que s'ho han passat superbé. Ha sigut com una cloenda del curs molt divertida. Les nenes de 6è fan un ball, es disfressen i fan un ball. El Pol ja va a l'institut. Després els veurem, val? Durant tot el festival, els nens i nenes de l'escola Font d'Alba han gaudit amb les diverses actuacions que han preparat els alumnes de 6è. Uns joves que l'any vinent ja no seran a l'escola i que s'enduen un bon record d'aquest darrer dia. I us presentarem el gran festival que hem preparat per a tots vosaltres. Els protagonistes d'aquesta funció són tots els nens i nenes de 6è. Amb aquesta festa, els mestres busquen estrènyer els llaços de la comunitat educativa i que els nens i nenes marxin de vacances contents amb la feina realitzada. L'objectiu fonamental és crear família d'escola, és a dir, els nens de 6è per nosaltres són el final de tot, pels mestres són el final del treball, pels seus companys són el referent, perquè els petits s'emmirallen amb els grans i a més són els que d'alguna manera portaran el nom o el bon nom o el treball del centre, el portaran a un altre lloc. Que tinguin un record de l'escola, que ho visquin com el dia seu, com el dia que són especials, com el dia que tothom el recordarà i sobretot que tinguin consciència de que són les estrelles, de que avui és el seu dia, s'acomiaden de la nostra escola, hem estat encantats de tenir-los i que sigui molt especial. Un acomiadament dels nens grans, perquè els que munten tota la festa han estat els tutors, els mestres de reforç del cicle superior i, evidentment, els nens de 6è. És un acomiadament diferent, no tan pedagògic, no sé, en plan festiu, en el qual tant els nens que ho munten com els que ho anem a veure, com he dit anteriorment, ens ho passem força bé. L'aturada de les classes per vacances d'estiu no ha de suposar un fre en l'educació dels nens i nenes. Tot i que la línia que s'està imposant és la de no carregar les vacances amb deures, els mestres sí que preparen recomanacions i tasques encarades a reforçar els aprenentatges que s'han impartit al llarg de l'any i amb l'objectiu de donar un impuls de cara al següent curs. És important que no desconnectin del tot, però també és important que no els amarguem les vacances. O sigui, jo no soc molt partidari, en general, de la nostra comunitat educativa, d'agobiar-los l'estiu. O sigui, de posar-li moltíssims deures, de que es passin tot l'estiu treballant. No, del que es tracta és de que no perdin el contacte. Molts dels nostres alumnes no parlaran la nostra llengua durant l'estiu, potser no obriran un llibre, segurament, però el que es tracta és que ells no perdin el contacte a nivell significatiu. El problema de les tasques, dels deures i dels deures d'estiu és una discussió que és molt antiga. Hi ha escoles i mestres que diuen que sí, que no, que molts, que pocs, que perden. Nosaltres com a escola sempre, sobretot als nens, els que passen a l'institut, els hi hem donat una miqueta de tasques de manteniment. Jo sempre els dic als pares, no cal que fem llibres o llegim grans històries, no. Es tracta que si aneu a comprar, us facin la llista de la compra. Si voleu explicar alguna cosa, que us expliquin per escrit moltes coses, perquè sobretot nosaltres, que és cicle inicial, que ho facin molt significatiu, que no sigui una obligació. També aprofitem aquest reportatge per parlar de la feina que han de realitzar els mestres un cop acabades les classes. Durant aquests dies, fins a arribar al mes de juliol, tot l'equip docent realitza una tasca de valoració del curs.
perquè una vegada que marxen els nens comencem tranquil·lament a analitzar com ens ha anat el curs, quines coses han funcionat, quines no, no només en l'àmbit o en el nivell de l'aula, que és la part més directa, o la primera part del front de batalla seria, sinó una miqueta més a nivell de gestió d'escola. Ara hem de fer moltíssimes tasques, s'han d'acabar avaluacions, s'han de tancar actes, s'han de fer moltíssimes reunions, s'ha d'encarar el curs vinent, perquè clar, després a l'1 de setembre tornem i comencen els nens, comencen el dia 12, però nosaltres tenim moltíssima feina a fer. Tots els mestres el que fem ara és endreçar tot el paperan que anem acumulant de tot el curs, hem d'endreçar-lo tot, hem d'acabar de preparar programacions per al curs vinent, perquè després, quan arriba setembre, tenim molts pocs dies. El dia a dia escolar és un dia a dia que està ple de soroll, ple de tensions, ple de nervis, ple de presses, ple d'exigències, i és ara quan nosaltres podem fer una reflexió sobre tota la nostra feina i, a més, sense la tensió d'haver d'entrar d'aquí 10 minuts en una aula en la qual les coses estan funcionant de la manera que funciona la vida, és a dir, de manera espontània. Per tant, sí que és importantíssim, és el temps que necessitem. Una bona opció educativa que recomanen els docents és la participació dels nens i nenes als casals d'estiu. Aquests els ofereixen l'oportunitat de gaudir d'una gran varietat d'activitats que els proporcionarà nous aprenentatges d'una forma diferent. Una tasca que realitzen els casals i que sovint és poc valorada. Els casals d'estiu, els esplais, a les colònies, el temps del lleure que es fa portat per professional o persones amateurs o voluntariat, però amb vocació d'educar els nens diferents de la família, és molt important. Els monitors de casals d'estiu fan una feina impressionant, continuen amb una labor pedagògica com si fos l'escola, amb els tema d'hàbits, tema de normes, tema d'educació en general, fan gaudir els nens, perquè no oblidem que els fan gaudir moltíssim. Professionals que saben perfectament què volen fer amb cadascuna d'aquestes, professionals o no, o voluntaris, però que saben què volen fer amb aquelles activitats, que no són activitats posades només per passar l'estona, sinó amb un objectiu. Comparteixen moltes vivències, estan a l'aire lliure, que si no estarien a casa, amb la Wii o amb la Play, doncs és primordial, perquè fan moltes sortides a fora i fa moltes activitats que ja no són les que feien a l'escola, són més lúdiques, però igualment també ensenyen. Us heu de passar molt bé, heu de disfrutar molt, heu de llegir, recordeu que us he dit, perquè si tocant que vingueu preparats per proper curs. Però sobretot passeu-vos bé, i de seguida ja sabeu que de seguida tornareu. El darrer dia de classe és un dia d'acomiadaments, de dir fins aviat i fins i tot un adeu. En definitiva, és un matí ple d'emocions per als nens i els mestres. Es tanquen 9 mesos de treball conjunt que ha implicat l'esforç de tots. Als nens i nenes de totes les escoles els hi desitgem unes bones vacances d'estiu. Amb aquest últim reportatge ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius a la nostra comarca, aquí, al Canal Terrassa Vallès.